El que volem saber és què ha fet el Consell de Fabra per exigir al govern central el tancament i desmantellament de la planta Castor, que és l'única manera d'assegurar la seguretat dels veïns i veïnes i del medi ambient. El que passa és que és una pregunta trampa perquè ja en sabem la resposta. Res, absolutament res, ha fet Alberto Fabra. Com sempre, s'ha plegat a allò que li ha dit Rajoy, al que sobretot el que li importa és el benestar del senyor Florentino Pérez i la seva empresa AFS.